Hola famílies! El mes d'abril és un mes especial per al món de les lletres, perquè el dia 2 es celebra el Dia del Llibre Infantil i Juvenil i el dia 23 el Dia del Llibre. Així que nosaltres, l'equip de dinamització cultural municipal, vol agrair la seva dedicació a totes les persones que escriuen, il·lustren, editen, recomanen, presten llibres, escolten històries o llegeixen històries. A totes aquestes persones volem fer-los el nostre xicotet homenatge. Anem a recitar un poema a quatre veus. El poema és de Maria Dolors Pellicer, mestra i escriptora valenciana. El poema es diu Contes i anem a escoltar-lo. Els prestatges plens de llibres. En els llibres, les històries que relaten les memòries d'aventures divertides. Hi ha contalles de pirates, n'hi ha de fades i de lladres, de raboses, de castors, de sirenes i de llocs. N'hi ha de savis i de mares, n'hi ha de cases ensucrades, de panteres, de nous i d'insignes inventors. De Peret i Marieta, Blancaneu i Caputxeta, n'hi ha de bruixes, d'elefants, de bobotes, de gegants. N'hi ha de sastres molt valents, n'hi ha de pomes, n'hi ha de serps, de Pinotxo, de soldats i de prínceps encantats. N'hi ha de cabres, de porquets, de girafes, de gatets, de paratges irreals i fantàstics animals. N'hi ha de bretos superbruts, de malvats, de caparruts i una jove que va al ball amb sabates de cristall. Què? Us ha agradat el poema? Esperem que sí, perquè ho hem preparat amb moltíssima il·lusió. I ara que estem a casa, que tenim més temps per a regirar entre les prestatgeries i buscar algun llibre que tenim pendent, la veritat és que compartir el temps d'oci amb la família llegint està genial. Vinga, va, animeu-vos, que els llibres estan buscant-vos. Adéu, amics i amigues. Nosaltres us enviem un beset i fins pronte. Jo em quedo així llegint.